Alimentar una jirafa no és gens fàcil per la seva grandària, però fer-ho amb una cria tampoc ho és. Necessita prendre biberons tan grans com este que van a veure. La jirafa va néixer divendres al Bioparc de València. Sa mare la va rebutjar des del primer moment. Per això, els veterinaris es van posar en marxa per a salvar la xicoteta. Paciència i 5 biberons gegants que a la jirafa sembla no li agraden massa. A pesar que ha començat a menjar, el seu pronòstic, de moment, és reservat. Y esta nit la compañía.